Hola, seguidors i seguidores. Els que no em coneixeu, em dic Àngel Martí, soc de l'Ametlla de Mar i escric poesia, novel·la tant romàntica com novel·la policíaca i novel·la històrica. Però avui us vinc a parlar d'una novel·la que per a mi és molt especial perquè parla del meu poble. És una novel·la romàntica que es diu Llàgrimes de sal. La podeu trobar, mireu la portada, Llàgrimes de sal, una història d'amor infinit, que la podeu trobar a la meva pàgina web www.angelmarti.com, tant en català com en castellà, i també amb llibre físic o e-book. Per tant, si sou una mica romanticones, jo us l'aconsello. No us decepcionarà. Plorareu, patireu una mica, però després se'n recordareu sempre. Adeu.